I dit això, moltes gràcies a tots i esperem que disfruteu i que conegueu més la festa de moros i cristians i si algú té algun interès també podeu parlar en Intercomparsa Catarroja. I com no, agrair a les dues entitats que hem invitat a aquest event, com és l'Associació Espanyola contra el Càncer i a PAMI, que també han volgut participar així de forma solidària per a que pugueu estar també mirant els seus productes. Per tot això, moltes gràcies a tots. Buenas tardes a todos, soy Agustín Carrasco, presidente de MAFEMIC. Muchísimas gracias al Ayuntamiento de Catarroja por la colaboración en el desarrollo de la cuarta feria de MAFEMIC. Como nosotros hacemos la feria de forma itinerante, este año ha sido Catarroja a través de Intercomparsa, la localidad que se ha brindado al desarrollo de esta fiesta. Muchísimas gracias. No tengo voz. Muchísimas gracias. Sí. Muchísimas gracias a todos y esperando de que disfruten de la jornada y de la feria de MAFEMIC. Muchísimas gracias a todos. Cedim ara en poc de paraula Lorena Severn, consellera de Comerç. No pateixis, sí. Vale, pues perfecte. Bueno, bon dia a totes i tots, senyor alcalde, membres de la corporació municipal, representants d'altres ajuntaments, representants de MAFEMIC i UNDEF, representants d'Intercomparsa, de totes les filades de Catarroja, Fallera Major i president de Junta Local. Gràcies per estar així a la inauguració de la quarta fira que organitzem a través de MAFEMIC, Intercomparsa i Ajuntament de Catarroja. Com sabeu, es tracta d'un esdeveniment itinerant que va servir per a donar a conèixer tots els aspectes relacionats amb aquesta festa i que es constitueix com un escaparat per a mostrar a les associacions tot tipus de propostes, productes i serveis necessaris per a oferir un major espectacle. Una gran quantitat de proveïdors, més de 35, mostraran a Catarroja tot tipus de propostes, des de carrosses i elements per a boatos, fins a expositors d'indumentària, festera, ballets, maquilladors i altres aspectes, i un mercat artesanal, com ha dit David, per a dinamitzar l'activitat. A més de servir d'un punt comercial, l'objectiu d'aquesta fira és fomentar la part lúdica i cultural d'aquesta festa, tot respectant la idiosincràsia de cadascuna de les poblacions que componen la mancomunitat. Per això, aquest esdeveniment és un punt d'encontre de tots els municipis que formen part d'aquesta entitat, que se desplaçaran fins ací, a Catarroja, per participar activament en ella. Al llarg del cap de setmana hi haurà una gran oferta lúdica, amb aquest mercat, exposicions, exhibicions i una gran quantitat d'activitats que van omplir l'agenda. Gaudiu i benvinguts a Catarroja perquè, com sabeu, així ho tenim tot. Gràcies. I ja, per últim... Bon dia a totes i tots, autoritats. Bon dia a totes i tots, autoritats, representants de diferents municipis de la comarca, representants del MAFEMIC, Intercomparsa, president. La veritat és que la Catarroja és tot un orgull tindre la quarta trobada de MAFEMIC ací, perquè Catarroja és un poble obert i, com no, la festa, el que representa els moros i cristians, és fonamental com a referent per al nostre poble. Sabeu que Catarroja ha sigut recentment declarat municipi turístic i els moros i cristians és un referent fonamental per al nostre poble. Per tant, oferir-vos una vegada més tota la col·laboració municipal per a fer de la festa dels moros i cristians i de Catarroja tot un referent i, per tant, ens teniu oberts a poder col·laborar, perquè no és la primera vegada que col·laborem amb MAFEMIC, però a seguir col·laborant en un futur perquè Catarroja siga aquest poble d'acollida que realment es mereix molts cristians. Per tant, moltes gràcies, a disfrutar totes i tots d'este magnífic cap de setmana en les diverses activitats. Per tant, ara sí, he de dir el que toca, no? Queda inaugurada la quarta fira MAFEMIC.
Catarroja, en comptes de lluites i guerres, les mans d'un protector. Mal penseu del valor d'aquest poble endurit. Sàpia el capità atrevit que les banderes i estandars que plantaren els cristians i els moros les trencant i doblegar les poguera. Retís Catarroja, musulmà, torna la meua terra, perquè si demanes guerra, destrucció és el que trobaràs. I vosaltres, homes moros, torneu a l'Àfrica que vos llançà. I allà, en el desert africà, demaneu arribar a ser el que ací el cel vos nega. Que si per ser males soldats, a la guerra torneu empenyats, recordeu que les vostres terres conquistaren i on plantàrem els nostres peus, els nostres pendons pixaren. Massa valent està, mi senyor ambaixador. Consulte el seu valor i no als meus atrevits soldats. Jo vos ha vist i admirat en 100 combats lluitar. Ha vist lluitar al vostre caldill esforçat. Adversa va ser la fortuna. Olvidareu el clamor dels poblats incendiats. Qui vos podrà salvar de la meua vengança i horrors en el teu inútil valor? A qui oseu invocar? A la creu que portem i al nostre Senyor Creador, que ell ens donarà el valor per a defendre la fe. Senyera contra senyera, que ja la victòria espera pel seu esforç el musulmà. Mahoma per el creient! Guerra al Crist i a l'infidel! Si guerra voleu, a la lluita se lancem. Al poble fidel l'esperança. I a tu, moro, en aquesta tenda, donat la teu cap, anar per la terra. Si guerra voleu, guerra tindreu. Guerra, pues! Guerra i
venganza! Guerra! Cavallers! Germans, esta gent no admet de paraules ni de res! Esta terra és nostra! Catarroja es mola! Templario, todo por el capitán, Lleva la mala. Está ganando los... Sí, esa chica, sí. Una especie remota. Capità, el millor soldat que tingues. No lluitar així. Aneu a per ell. Sempre. Mira, David contra Sammy. A ver quién puede. ¿Quién va a ganar? ¿David o Sammy? ¿Va a ganar David? Tírale, que bajo. Tírale, Hiperbay. Venga. Se pone. ¿Dónde vas, perro? Esto de que dijo de pegar al padre es una vergüenza, ¿eh? ¿A que estos son dos manos? Una buena son Venga, dando al hierro, que suena el acero. Cuidado no regar. Esto lo que hace. Devuélvesela. Esta no me la conozco. ¡Luchad! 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 Madre, que si no, no hereda. Si quieres heredar pronto, cárgatelo ya. ¡Compasión! ¡Aguanta el infierno! ¡Doblad! ¡Doblad! ¡Resiste! Esto me encanta. ¡Se muerde el acero! ¡El acero cristiano! Uno menos para heredar, salva. Vamos, nos ha costado. Desgraciado. Uy, qué bonito. Lo ponemos. Tampoco te lo cargas, lo que cuesta enviarlo, cabrón. ¡Remátalo! ¡Remátalo, que ese yo lo he visto! Si te lo cargas y tienes una cerveza. Para siempre. Bueno, esperamos que les haya gustado.
Dale dos guantazos que te ha hecho sangre. ¿Por qué? Sopla con gusto, lo pica. Bueno, pues ya está hecha una cosa. Deja chulo la tibua, ¿sabéis? Mierda. Escucha, luego me ayudo. ¿Te ayudo? ¿Sabes quién soy? ¿Tú vas a tirar con el mío? Esa mía. Yo voy a saltarme. ¡Y lo parto! A ver, ¿quién ha perdido una flecha? ¿Quién ha perdido esta flecha? ¿Quién ha sido? ¿Quién ha perdido esta? Para besarnos a última flecha y todos vais a tirar. Última flecha. ¿Dónde dejo esto?